Señorías, el debate d'ahir es va a confirmar el momento en que ens trobem els valencians i les valencianes. Tenim un president acabat, el president d'un govern esgotat i ni els uns ni els altres poden oferir un projecte més que un projecte fracassat. Esa és la realitat que patim i no és una novetat d'ahir. Ens ho confirmen els quasi 20 anys de govern del Partit Popular. A mi m'agradaria fer una pregunta als diputats i diputades del Partit Popular, alguns d'ells que porten així ja més de dues dècades, per tant, han conegut tots els governs del Partit Popular i també han estat així en els moments en què han tingut majories parlamentàries. Després de vora 20 anys apretant el botonet per aprovar lleis que ens han portat on estem, després de vora 20 anys aplaudint a presidents que ens han situat en el mapa de la corrupció i del despilfarro, m'agradaria preguntar-los si es pensen que ens podem creure el discurs que va fer Fabra ahir. Si es pensen que ens podem creure el que estan dient vostès avui, així, en este debat. Últimament me pregunte, perquè sembla que estan per estar. Fan trampes per a guanyar les eleccions i una vegada les guanyen, sembla que estiguen per estar. Se'ls veu sense il·lusió, sense ganes, per a millorar la vida de ciutadans i ciutadanes valencians. Bona mostra d'això és que avui haig hagut de presentar dues propostes de resolució demanant que el Consell complisca simplement allò que ja havia presentat en aquest Parlament i que s'havia aprovat per unanimitat. Senyories, la norma és que voten no a qualsevol cosa que proposa l'oposició. Jo crec que de vegades ni s'ho miren. És el no per el no. Però quan fan l'excepció i aproven una proposta, tampoc passa res, perquè després el Consell mai ho tira endavant. Això és una anècdota que ve a confirmar el que estem patint valencians i valencianes. Un president que està convertint-se en una broma de mal gust. Un dia proposa passar els festius al dilluns com a la gran proposta econòmica i a l'altre fa bromes de gitar-se amb no sé qui per a reclamar un finançament per a la nostra terra. A Montoro, sí. I ahir va dir textualment: no voy a pedir más sacrificios a los valencianos. Senyors del Partit Popular, vostès no han demanat sacrificis als valencians. Demanar sacrificis, això és un eufemisme. Vostès no han demanat sacrificis a les famílies, han pujat els impostos. Vostès no han demanat sacrificis als estudiants, han retallat el número de beques i els han expulsat de les universitats. Vostès no han demanat sacrificis als mestres i als professors, han contractat a professors de manera il·legal com a becaris. Vostès no han demanat sacrificis al sector de la investigació i de la innovació. Han deixat de pagar als instituts tecnològics expulsant a milers d'investigadors i deixant en punt mort les seues investigacions. Vostès no han demanat sacrificis als emprenedors. Han condemnat a milers d'autònoms que no han cobrat les ajudes concedides. Vostès no han demanat sacrificis a les dones maltractades. Han deixat sense dotació a la llei que van aprovar amb bombo i platillo. Vostès no han demanat sacrificis als que viuen en BPOs. Han estafat a 50.000 famílies beneficiàries del xec habitatge. Vostès no han demanat sacrificis als i les joves valencians. Els han condemnat a la seva terra, a deixar la seva terra, desviant els diners del pla d'ocupació jove per a altres menesters. I vostès no han demanat sacrificis a les persones hipotecades. Les han deixat abandonades front als bancs. I han criminalitzat a la plataforma d'afectats per les hipoteques que els han defensat mentre vostès s'han quedat de braços creuats. Aquest matí, de fet, aquesta plataforma ha paralitzat un desnonament nou a Paterna. En definitiva, vostès no han demanat res als valencians i valencianes. Ens han imposat precarietat, la pobresa i la indefensió. I molta gent ja no pot més, ja no aguanta més. Mentrestant, els Balmore, els Cotino, els Blasco, els amiguers del Partit Popular, és dels sobres, és dels sobresueldos. A eixos ni els han demanat ni els han imposat res. Els han ajudat. Han gastat els nostres diners en fer-los rics. Señor Ferri, he estado escuchando atentamente su intervención y ha sido catastrófica en cuanto al futuro que usted ve con respecto a la gestión del Partido Popular. Yo no lo veo así. Yo le voy a decir que la Generalitat Valenciana va a seguir apostando por un sistema de becas universitarias que en la actualidad permite que uno de cada tres estudiantes valencianos no pague tasa de matrícula. Y aunque las reformas laborales no crean empleo, sí favorecen
el que no se destruya a la velocidad que se estaba destruyendo. Quan va parlar de l'atur, les dades de l'atur, que eren l'última EPA havia sigut molt bona, pues mire, jo li parlaré. La reducció d'ocupació a temps complet en la nostra terra són 10.000 persones menys contratades a temps complet. Això sí, els assalariats a temps parcial han augmentat en 10.800. I els assalariats en contracte indefinit s'han reduït en 18.300. Per tant, no són xifres per alegrar-se, són xifres que marquen un canvi de model, un canvi cap a la precarietat. També li parlaré de l'emancipació juvenil. L'emancipació juvenil, quan el 70% dels joves menors de 30 anys s'han de quedar en les seues llars familiars, perquè no compten amb ningú tipus d'ajuda, ni emancipació, ni futur laboral possible per a poder-se emancipar dels seus pares. També parlava de que som la comunitat on més ha baixat l'atur juvenil. I això és una cosa que m'agradaria desmentir. No és que hagi baixat, és que tenim 33.407 joves que han emigrat tant a altres zones de l'Estat com fora de l'Estat espanyol. 33.407 joves. Vostè, que ve d'una ciutat amb 33.000 habitants, sabrà o se podrà imaginar que seria que aquesta ciutat es buidarà de sobte i se n'anarà tot el món fora.